Bon dia, família. Preparats per a una nova sessió de bici? Avui el que farem potenciarem més força. Per a fer un treball més de concentrar i especificar el tema de la força, el que hem d'introduir és càrrega, pes. En aquest cas jo avui treballaré en dos McWerners, en cas que a casa no tinguéssiu dos garrafes, jo més que dos garrafes d'aigua, el que agafaria serien dos motxilletes, ficar llibres o el que sigui, com per repartir la càrrega, que estigui per igual, i utilitzar-la en les alces de manera de McWerners. ¿Vale? Començarem amb l'escalfament, una sèrie d'exercicis en els que combinarem una miqueta per a escalfar múscul i una miqueta d'estiraments dinàmics, tot combinat, i després ja anirem a la sessió. Abans de la sessió ja us explicaré els exercicis. Anem a l'escalfament, comencem, una mica de carrera, skipping, suau. Vuelvo a tener ese caquito de la madre de ser separada, como si lo tuviera un guay. Bueno, tengo aquí que también, sí. Combinarem exercicis, farem un treball ben global, el que sempre pot sortir la part del cos que executéssim el moviment doncs serà la que farem una reclutació més àmplia de fibres que portarà un treball més beneficiós. Però ja us dic, de manera global així que treballarem tot. Vale? Entre exercicis, el que farem, planxes. En comptes de parar 20 segons, ja que aquí no fem un treball d'alta intensitat en el sentit cardiovascular, de fer els jumping jacks, de burpees en variants,
tot el tema este, que aquí el que farem és un treball més tècnic, però per a potenciar força. Llavors el que farem entre exercici i exercici, unes planxes normals, vale? Apoyant avantbraços i per activar tot el cos. Mantindre la lliure, una sometida, continuar la lliure, treball. Vinga, va. Mos fiquem. Agafem les dues bosses, el que ha de ser triat per a de càrrega, peus, alineats a les caderes, puntes els peus una miqueta cap a fora, ja, faig una sentadilla, me quedo aquí i faig uns lunges, vale? Sentadilla, lunges, vale? Sentadilla, vale? Aquí sí que introduïm pliometria també als saltos dels lunges, però busquem més treball de força. Perfecte. Vale? Últim. Molt bé. Perfecte. Vinga, va. No anem? Va, 15 segons de planxa. Ja. La planxa, vale? No estem ni molt així, ni puja molt. Hem de buscar posició recta. Vinga, va. 5, 4, 3, 2, 1, vale? Perfecte. Vinga, va. Anem a un altre. Introduïm cul de bíceps en presa als nous, vale? Per a treballar ombros. En una petita flexió, en una sentadilla mitja, vale? Què farem? Vale? Farem un pus. Vinga, va. Podem treballar en repeticions, ficant entre 8 i 12 repeticions. Ho entens? La trupem en temps, vale? Més o menys sortiran, depenent de la velocitat en què executes, sortiran entre 8 i 12. Jo fico 30 segons, pel tema de que si vaig explicant i tal, doncs, per a més o menys no perdre, que encara així. Vinga, va. Planxes. Va, aixequem braços ara. Aixeco braços, les mans alineades als ombros. Vinga, introduïm aquí una miqueta de més de dificultat, vale? Ahí. I pressionem talons. Pressiono talons i notarem allà els abductors que vagi isometria. Vale? Vale, va, tenim dos. Molt bé. Vinga, anem a fer un altre. Pujar una miqueta les pulsacions, combinant el patada tríceps, deixarem macuernes i farem un burpee. Agafarem macuernes, patada tríceps, vale? Vinga, va. 30 segons. Les que surtin, eh? Va. Giro, faig, va. Patada, deixo. Vale? Patada. Vinga, va. Anem? Continuem amb les planxes. Vale? Començarem amb una de menys. Anem introduint dificultat. I va una altra. Braços. Aixeco cama. Vinga, si vols, me la tolo aquí. I mantenim aquí. Punt d'apollo, un punt d'apollo. Busquem augmentar la inestabilitat. Activar més músculs estabilitzadors de la zona mitja. Vale? Perfecte. Tenim un bloc, vale? Vinga, va. Res, recuperem 5 segons, però anem al segon. Anem a fer snatch, end lunge, elevació de mancuerna i una vegada estic aquí dalt de manera unilateral. Vale? I una vegada estic aquí a la mancuerna, faig un lunge. Torno. Vale? Bon treball, vale? Per als microestabilitadors, de manera unilateral, més demanda d'aquesta musculatura que ens
que mos embota i és la zona de cuore. Vinga. Vale? Lo seu és. Quan venim aquí, l'agafo, pujo aquí i aixeco. Vale? Lo primer hem fet un martell, fins del martell, en pres Arnold, en agarre neutro. Ara canviem de posició d'agarre, vale? Per executar, reclutem altres fibres. Vinga, va. Ja. Seguim. Vinga, va, va, va. Molt bon treball. Vale? Treballem ahí. Aquí estic treballant braç, bíceps, ombro, aguanto la baixada, tríceps va a baixar. Aquí, contracció de glúteo, apreto abdomen. Vale, vale. Repeta la superfície una mica cap a la dreta, vale? Perquè es veiés més el procés de moviment. Vinga, va. Manem, agafem els dos. Vale, vinga, va. Abans de passar a l'altra banda, anem a combinar. Dorsal, treballem, patada dorsal, braços, busquem la línia de treball, la mà, colze, ombro. I aquí, aixeco. Quan aixeco aquí tanco el colze cap atràs. Vale? Busquem reclutar les fibres del trapeci, del dorsal. Va, un, dos, tres, quatre, cinc, sis. Vale? Sempre mantenint els braços actius, eh? Va, seguim, en temps. Si parlo, faig l'explicació, no puc comptar, però ja vos dic, en 30 segons, més o menys, vinga, va, seguim, 5, 4, 3, 2, 1, perfecte. Ara va, anem a les nats abans. Epa, pot apujar-lo abans, abans. No passa res, jo t'ho duem ara. I a la segona volta, vale? Bueno, mira, d'aquesta manera, ara ho fem sense abans, a la segona volta ja ficarem abans. Així també, no em passa perquè ens ho vinga. Agafem bé la tècnica d'aquest moviment, vale? I una vegada este, a la segona sèrie, que ja el tindrem més interioritzat, més introduït, vale? Dintre de la sala de màquines, doncs ja molt anirem al lunch, vale? Però ara no. Vinga, va. Va, seguim. Un. Dos. Tres. Vale? El braç, molt servit per estabilitzar, mantenir el tren superior estable, recte, mantenir també la columna recta, columna vertebral, vale? Sí que mantenim la curvatura natural de la cadena posterior. Vinga, va, perfecte, ho tenim, vale? Vinga, va, fem un altre tipus de planxa, perfecte. Vinga, va. Vale, estic aquí, baixo. Va, pujo. Va, són 15 segons. Va, 3, 2, 1. Molt bé. Perfecte. Vale, 6 exercicis, 4 variants de planxa. Vinga. Ja tenim una volta feta. Perfecte. Vinga, va. Anem. Anem a fer l'esquat. Bíceps. Vale? I los planja. Tenim una miqueta de pirometria, ja us dic. Que no sigui només força, força. Vale, va. Vale? Va. Sentadilla, bíceps, mateix. Sí? Perfecte. Iepa. Molt bé, perfecte. Vale. Bé, planxa.
Vinga, va. Ara tenim. Vinga, pressionem, eh? Pressionem talons. Els braços escapulats, si volem donar més dificultat a la planxa, estirem braços. Tres, dos, un. Molt bé. Vinga, retirem la cedilla. Baixem la mà. Vinga. Un bíceps, continuem el martell. En tres altres. Tenen una miqueta de flexió de ginoll. Vale? Per a continuar, fem el treball del rec que fem a l'altre quàdriceps. Sí? Puntes els peus. Com que no anem a fer una baixada profunda, ens podem ficar rectes. Ginoll rectes o cap a l'exterior. Vinga, va. Cul bíceps. Perdó, cul bíceps. I m'impulso i aixeco. Vale? Aguantem la baixada, eh? Ahí, aguantem. Vale? Flexionem per impulsar, flexionem per amortiguar. Aprofitem cada moviment. Aquí, la part anterior del deltoide, la vull notar, eh? Molt bé, 30. Vinga, va. Anem a l'altra planxa. Va. Igual que abans. Vinga, mantenim aquí, eh? Pressionant talons. Va. Mans alineades als hombros. Vinga, va. Hem de buscar la posició recta dels dos. Com si fos una... conservant, mantenint les teves formatures normals, naturals. A veure. Molt bé. Vinga, va. Fem la patada de tríceps. Aguantem aquí, vale? Moviment tot el rato controlat. Veus que tiro més atrás, més atrás. Si no, se me talla el cap. Vale. Pues, adiós. Patada, baixo, burpí. Vale? Una vegada aquí, faig flexió, me fico en posició de front, agafo amb el cuerne i m'aixeco les cames, eh? Important, eh? Mantenim la tècnica. Vinga, va. Vale. Perfecte. Vinga, va. Anem en planxa. Punt de boll o peu. Busquem més inestabilitat. Va. Ahí. Si me canso d'aquí, canso de peu, vale? Com a pollo amunt, mantenim aquí. Si comencem, ens busquem altres una mica la inestabilitat. Vale? Perfecte, eh? Vinga, va. Anem a l'esnatge que fèiem abans, en relació de mancuerna, però añadir la zancada. Vinga, va. Comencem per dreta. Va, 3, 2, vale, aquí, aixeco, sí, tiro, planx, molt bé. Vinga, va, seguim. Vinga, va, les que mos surtin, eh? Vale, fem lento, si hem de fer lento, però mantenim sempre la tècnica. Res de tirar de tres parts, vale, res de doblar l'esquena. Vinga, va, que mos surt una altra. Perfecte. Molt bé. Recuperem una mica. Anem al dorsal. 8, bien. Vinga, va. Va, 3, 2, 1. Apreto aquí, eh? Apreto. Vale? Anem a unilateral. Més focalitzat a tota la cadena posterior del tren superior. Apretem abdomen, flexió de ginolls, mantenim les cames en tensió. Vinga, va, mantenim.
La última. Perfecte. Vale? Vinga, va, platja, escuchats. Seria ja, me seré aquí. Vinga, va. Vinga, ja. Anem canviant de braç, eh? Vale. Molt bé. Deixeu-ho. Recordeu, eh? Vinga, va. The line. Vale, va. Ja. Bueno, ja veieu que, a més de treballar capacitats físiques, les coordinatives també ens introduïm al moment de fer el lunge en salto, la pancada explosiva, lunge jump. Després també pots introduir l'equilibri, la coordinació, vale? A part de sempre mantenir tot el cos actiu en tensió, però focalitzant més els treballs, en aquest cas, de tots els quàdriceps, ¿vale? El pasto, el recte i la cadena posterior. Vinga, va. I és una bona recuperació, ¿vale? Fem una bona recarga. Com s'ha de saber mal, en aquest cas, perquè estem treballant força. Aquí perquè anem una mica contra rellotge. Si no, quan treballem treballs de força, els descansos, si volem desproduir un bon resultat a l'hora d'executar, han de ser una mica nerviats. Però bueno, va. També aquí, us interessa això, vale? Puja, accelerar el metabolisme, puja les pulsacions. Vinga, va. I esta és una molt bona manera. Vale. Vinga, va. Vale? Squat. En curt martell de líder. En els dos menjant. Les dues tancades pot ser explosives. Epa! Que me colo. Ahí. Vinga, va, mantenim. Semiflexió, eh?
una petita flexió per introduir treball del recte femoral, vale? Va. A veure. Ahí. Vinga, va. Pensació. A vegades, tants exercicis, tantes variants que no acabem lliant. Normal. Bueno, l'important és donar-te en compte i modificar-ho. Aguantem la baixada, clac. Vale, a mi ara està, l'última, que m'he anat una mica. Però aquí, tinc que aguantar la baixada. Vinga, va. Yeah. Bo. Molt bona. Va. Continuem. Planxa. Braços. Estirats. Vinga, va. I pressionem talons. Pressionem talons. Vale? Vinga, va, isomètric, treball isomètric als abductors. Aguanto. Apreta el abdomen. Vale, treball també els braços. Vinga. 3, 2, 1. Perfecte. Vale. Vale. Vinga, va. Patada de tríceps en un burpee. Vinga, va. Vale, fem. Vinga, patada, tríceps, dixo, mancuerne, apoyo mans, burpi completo, però sense salt. Vinga, va, mantenim. Va, que posi un altre. Va, un altre, va, que va última. Vinga. Yeah! Perfecte! Molt bé, campions i campiones! Uau! Vinga, va! Platja, punt d'apoi del peu, busquem inestabilitat, va, ja! Vinga, va, movem una mica, Vinga, va! Activem-nos, nosaltres! Ahí tota la musculatura! Vinga, va! Del tronc! De la zona abdominal, lumbar, cintura, oblicuos. Vinga, va. 3, 2, vale. Perfecte. Uau, això ho tenien, Quasi. Pots quedar un bloc, va. Esnats, estancada atrás, dorsal, després del dorsal. Ja fiquem les planxes en pujar i esnats planx en l'altra cama. Vinga, va. Molt interessant, Los treballs, vull dir, els treballs així unilaterals, sempre. Igual quan tenen a la sala, fitness, de la musculació, més recomanable, tot treball, barra, mancuernes, pes lliure. Després, si voleu, algun més analític, allò per acabar la rutina, però l'activació que li podem en aquesta sèrie d'exercicis, res de bona. És una fe, és una altra. Vinga, va. Ahí. Ja veureu que una part sempre tirem també millor que l'altra. També és una bona manera de donar-se en compte quina és la que falla i quina és la que hem de prestar especial atenció. Vinga, va, seguim. Fem una altra, que és l'última. Vinga, va, aquí sí que ho tenim de propina. Que bo. Bé. Bé, fem aquesta acció de desequilibri. Boníssima. Va. Vinga, va. Anem un dorsal. Corre ben actiu, va. Ahí, fem, un. Vinga, va, seguim. 30 segons. Va, seguim. 10 segons més. Ja ho tenim, Bé. Perfecte. Que bona, família. Va, anem a les planxes. Impulsar.
Y casi se va. Es que con una mano, después de la otra, ¿vale? Pues, més no és millor, al contrari.
però el cas dels estiraments. Vale, estiro aquí. Esquerra recta. Estem aquí, com estiro. Vale, aquí cadascú ha de fer una introspecció dintre del seu cos. Veure el que estàs estirant, si s'ha notat alguna molèstia, però no t'has relaxat. A la que te noti que és qualsevol tipus de molèstia, qualsevol cosa que trobes que està fora del normal, que ja ho veus ràpid, pare, l'estirament. Perquè el teu cos se m'ho està mirant. Va, tenim aquí. Vinga, va, estiro el salt. Aquí. Moltes gràcies a tots.